que aquest no ha estat un dels dies més feliços de la meva vida, entre altres coses perquè no estem orgullosos d'haver fet el que hem fet. Ara, sí que és cert que estem en un moment molt complicat des del punt de vista econòmic i que som conscients de la responsabilitat d'estat que tenim i que aquestes mesures s'havien de prendre necessàriament. Per tant, són mesures urgents, són mesures necessàries i són mesures indispensables, i això la gent ho ha de saber. I per tant, estem obligats a fer uns deures des del punt de vista de reducció del dèficit públic, no només Espanya, sinó tots els països occidentals, des dels Estats Units, però principalment tots els europeus. Segurament un esforç de més del doble que estem fent nosaltres, de reducció del dèficit públic. Alemanya, Itàlia, Anglaterra, tots estan fent exactament el mateix. I per tant el que hem de tenir és un alt sentit de la responsabilitat i apel·lar a tothom a fer aquest esforç col·lectiu, a mi m'agrada més parlar d'esforços que de sacrificis, aquest esforç col·lectiu per sortir d'aquesta situació com abans millor. El que sí que he trobat a faltar en tot aquest procés és tenir la resta de partits polítics al costat del govern, perquè precisament sabent que la decisió que s'ha pres no és fàcil prendre-la, però sabent que és el que s'ha de fer, a mi m'hagués agradat veure els partits de l'oposició al costat del govern quan s'adopten aquestes mesures. De la mateixa forma que s'estan veient a la resta de països europeus, a Itàlia, a Alemanya, a Portugal fins i tot, no? El primer ministre socialdemòcrata amb el cap de l'oposició, que és un altre partit, s'han posat d'acord per tirar aquestes mesures endavant. Entre altres coses, el que estem buscant és generar confiança interna, però sobretot externa, als mercats exteriors. I és evident que l'oposició aquí no està a l'alçada, però estic convençut que el temps acabarà posant tothom